Doncs quan em diguin jo ja puc començar, però no t'enrotllis massa. L'interès per les músiques orals tradicionals és també el resultat d'una generació. Ara fa aproximadament 50 anys vèiem que hi havia un passat que no coneixíem, els joves d'aquells anys, i que havíem de descobrir. I això va ser general no a un país o a un altre, sinó, podria dir, tot el món occidental, a tota l'Europa occidental i fins i tot Nord-amèrica. Per tant, les motivacions per fer recerca van ser comunes i els resultats de les col·lectes de música oral d'aquests últims anys és l'impuls que es va agafar llavors. És descobrir un passat perquè s'estava acabant. Estàvem sortint d'una societat que es havia etiquetat d'agrària, de rural, i estàvem entrant a una modernitat que no sabíem cap on aniria. Per tant, descobrir el nostre passat era una manera de posicionar-nos davant del nostre futur. Totes les col·lectes que es feien a Galícia en aquells anys, que es van començar a fer, totes les col·lectes que es feien a Catalunya, que es feien a altres llocs de l'Europa occidental i mediterrània, venien del mateix esperit, del mateix desig. I per tant, quan comparem les col·lectes que s'han fet i els estudis que s'han fet i el per què ho volem fer servir com a llenguatge musical propi o imaginat com a propi, venen d'una mateixa necessitat i per tant venir a parlar a Galícia és no venir a parlar d'una altra realitat, sinó venir a parlar d'una realitat paral·lela. Jo trobo que tenim molts, però que molts elements en comú. Pot canviar la llengua, pot canviar els estils musicals, pot canviar la intensitat, les maneres de treballar són d'una forma o d'una altra, però realment trobem tantes coses en comú que parlant de com ho hem fet i de com ho volem fer, estem parlant de nosaltres mateixos, estem parlant d'un col·lectiu molt en comú. Més que venir a aportar una realitat diferent, el que vingui és a comparar les experiències i una mica a formular els dubtes i les vies de futur que volem desenvolupar. No podem respondre-les en aquests moments, però que les respondrem també en l'intercanvi i en l'imaginació i en l'experiència compartida. En aquests últims 50 anys s'han fet moltes col·lectes, la majoria voluntaristes i individuals, algunes institucionals, algunes amb recolzament institucional, tot i que en el fons hi ha una voluntat individual. Ara potser és el temps d'ordenar-ho, de saber què tenim, de saber cap on volem anar, de disposar de repositoris comuns, de disposar d'informació i d'avançar sobretot en el coneixement potser més tècnic, més especialitzat, que ens permetrà afrontar també la part creativa de futur, que en definitiva és el desig general de totes aquestes iniciatives. Esclar, el descobrir en directe i cara a cara la feina d'una associació com la POI, veure com es vol revitalitzar i oferir un treball com el de Dorothea Schubert i el professor Santamarina, ens trobem immediatament parlant entre col·legues que tenim a Catalunya, serà l'obra del cançoner popular, seran altres iniciatives, però que són absolutament paral·leles. I per tant, els dubtes de com actualment podem servir a unes noves generacions aquest material, com el podem estudiar, quins valors hi podem trobar, fins i tot quines crítiques podem fer al treball d'una època, que evidentment és el treball d'una època, no és perfecte com cap treball de cap científic, immediatament desperta unes complicitats màximes. Per tant, jo en la meva visita a Santiago, al veure aquests materials, immediatament les ganes, el desig d'investigador és incontenible. Se'n van a veure els documents, a cantar, a discutir, a veure això perquè ho feien així, a veure si els models, els patrons rítmics, els patrons d'entonació, els models vocals, els podem comparar i en podem deduir moltes més coses
que aquests materials ens poden dir, ens poden aportar i que d'alguna manera és un llegat per a les noves generacions. Un llegat que el faran servir o no, no ho sabem. Que servirà per nova creació, probablement. Sobretot són llenguatges que actualment els tenim com a llenguatges alternatius. Són estratègies que al passat funcionaven, que en la societat estàndard i internacionalment molt igualitzada que estem tenint, probablement no estan en actiu i, en canvi, probablement són alternatives de futur. Són vies que podem recuperar en una nova lectura per a una societat que serà completament diferent de l'antiga, però que, en canvi, és la societat que voldrem crear o, si més no, intentarem participar en la seva creació. Per tant, aquesta complicitat i aquest reconeixement que som alter egos és fantàstic, perquè avui dia només podem treballar així, en el diàleg, en compartir experiències i en el treball en xarxa, que a més es pot fer internacionalment, no cal fer-ho amb el veí de casa, de l'escala o del veïnat. El debat sobre la preservació i sobre els drets, per mi ha estat una magnífica excusa. Una magnífica excusa per tornar a venir a Galícia, tornar a retrobar idees que tenia de visites anteriors, alguna de fa 30 anys i que ja està caducada, evidentment, però a la vegada trobar unes veus, trobar uns gestos i les veus musicals, l'entonació, els timbres, això probablement és l'element musical de la tradició gallega que m'interessarà més per comparar-lo amb allò que conec i amb allò que desconec. En el món de la comunicació oral estem ple de desconeixements i que cada ocasió, si saps mirar-ho amb la ment, tenir la visió però amb la ment oberta i amb les orelles destapades, és una meravella, és una descoberta, és un descobrir de les capacitats humanes i de tot allò que no sabem. Però a la vegada, com deia un especialista de folklore, com més saps de folklore, més veus les coses que són comunes. Realment hi ha molts matisos de variabilitat, però al final, per a una comunicació o unes estructures comunicatives que són molt comunes. Per tant, és redescobrir-te a tu mateix en el mirall de l'altre. I això, en definitiva, és la base de les ciències socials, de l'antropologia i hauria de ser la base de totes les recerques musicals. Si és possible. I en un minut, oi? Sí. Buscar les semblances i les diferències entre expressions que afecten a la vida personal i a la vida col·lectiva més immediata, a la vida més simbòlica, podria ser motiu d'un curs sencer d'universitat i podria ser motiu d'una resposta de 3 segons, de dir, tot s'assembla i tot és diferent. Les motivacions, les actituds, el record d'algunes veus, algunes estructures que fem servir, algunes estructures que reconeixem, són absolutament comunes i fins i tot amaguen llenguatges antics que avui dia no estan en ús i que són comuns, i que són sorprenentment comuns. Per què? Perquè formem part d'un espai cultural, diguem-ne, al món de llengües llatines, que durant molts segles ha estat un gran espai on la gent s'ha mogut amunt i avall. Però a la vegada trobem coses particulars que també ens agraden per l'exotisme, per la diferència. Aquí vull recordar com un gran escriptor català del segle XIX, Jacint Verdaguer, va trobar un dia per dins de Barcelona un gaiter gallec que anava tocant les munyeires en la tradició de finals del segle XIX pels carrers de Barcelona i tothom se'l treia del damunt perquè consideraven que era un pobre que anava a mendicar, a demanar diners pels carrers de Barcelona. I aquí el poeta ja gran i molt
desil·lusionat de la vida i de la seva trajectòria com a escriptor, se'l mira i diu: aquest és dels meus. Aquest és exactament igual que el cornamusaire del meu poble, Fogueroles, que quan jo era petit tocava pels carrers del poble. Que vingui a Galícia és un accident, aquest és un dels meus. I aquí és on hi ha el reconeixement. Som fills d'unes generacions, d'unes tradicions, d'una vida, i el fet que hi hagin matisos lingüístics, musicals, tímbrics diferents no deixa de ser un accident. El que és important és allò que ens reconeixem i aquella vitalitat que veiem i que a vegades trobem a faltar en la nostra expressió musical més contemporània. I és aquí on uns llenguatges, a vegades catalogats massa de pressa com antics, són a la vegada la gran innovació del futur. És allò que ens pot renovar i que ens pot tornar a fer sentir que som els mateixos. I és això. Sí.